avui volia parlar una mica de la segmentació de mercats. Què podríem dir de la segmentació de mercats? La segmentació de mercats és un procés que consisteix en dividir el mercat total d'un bé o d'un servei en diversos grups més petits o internament homogenis. Per tant, cal conèixer molt bé els consumidors. El segment de mercat és un grup relativament gran i homogeni de consumidors que es poden identificar dins d'un mercat i que tenen desitjos, poder de compra, ubicació geogràfica, actituds o hàbits de compra similars i que reaccionaran d'una manera similar o semblant davant dels estímuls de les accions de màrqueting que puguem prendre, no? Llavors, jo sempre he ficat un exemple, que és un edifici, l'edifici de... és una mica tàctic, però bé, és una manera molt gràfica. L'edifici d'un cementiri que tenim pues, 6 o 7 pisos d'alçada i 10 o 15 metres de llargada, i tenim diversos nínxols, no? I un està a baix de tot i els altres estan necessites una escala per arribar, no? Llavors, aquest exemple és una mica tètric, però és molt, molt clar. És a dir, jo, que sóc gran i que tinc panxeta, el de baix de tot em costa ajupir-me. És un segment difícil d'arribar per mi. El de dalt de tot és un segment també difícil d'arribar per mi. Per què? Perquè no camino bé, tinc problemes de tracció, i pujar una escala i anar a ficar flors a dalt de tot és complicat. Clar, a mi el que em va bé és el que tinc davant dels ulls. Clar, però aquest segment no és necessàriament el millor. A vegades, per al nostre negoci, per exemple, una gestoria, pensem que tothom pot ser el nostre mercat i els que estan més a prop poden ser el nostre mercat. Però potser seria bo especialitzar-nos en aquest que jo no arribo, especialitzar-nos en fusters, o especialitzar-nos en serrallers, o especialitzar-nos en botigues de regals. És a dir, buscar un segment en el qual tinguem poca competència. És el que sempre he fet jo des de fa més de 20 anys que em dedico al màrqueting. I què he fet? Buscar segments on les empreses grans no van perquè la facturació és massa petita i les empreses petitones de màrqueting no van perquè, bueno, pensen que és un client que, com que factures poc, és un client que genera, no sé, 300, 400, 500 euros l'any, doncs no és interessant. I jo, en el meu cas, què busco? Moltíssims clients que em generin 300, 400, 500 euros l'any. Ojalà en tingués 100, 200 o 300, no? Llavors, quan nosaltres tenim, per exemple, una agència d'assegurances, una... el que sigui, som advocats, potser una agència d'assegurances, doncs, en una ciutat com Vic o com Sabadell, potser podem buscar clients que tinguin gos i fer assegurances de gos. No totes les corredories es dediquen a fer assegurances de gos. O podem buscar clients que no tinguin diners o que tinguin uns salaris una mica baixos per mirar de col·locar-los una assegurança de defunció que sigui relativament econòmica, no una que sigui massa cara. Per tant, ha de ser gent jove, amb crios petits, no? Que es comencin a pagar aquesta defunció, aquest trasllat, aquestes coses, per si de cas un dia tenen un problema. No tinguin que pagar un enterrament supercar. És a dir, sempre intentar segmentar i coses que no donin parte, perquè, per exemple, les assegurances de vida, d'accidents o de defunció són unes assegurances molt clares. O t'has mort o no t'has mort. O has tingut un accident o no l'has tingut. Ara bé, moltíssima gent es dedica a fer assegurances de cotxe i jo, quan entro en una corredoria o en una companyia d'assegurances al departament de sinistres i començo a veure piles i piles de sinistres d'automòbils, algun d'ells inventats, algun d'ells canviats, tot el moviment que a mi em genera per guanyar una comissió petitona cada any, sí, evidentment, puc tenir 1.000 cotxes assegurats, però quins problemes se'n donen aquests 1.000 cotxes assegurats? Si jo, amb els anys, inverteixo a tenir 1.000 clients assegurats d'accidents, de vida i de defunció, quants partes tindré? Poquíssims, el percentatge de gent que es vagi morint per edat, per malalties, pel que sigui. Llavors, tingueu el negoci que tingueu o creeu el negoci que creeu, penseu sempre quin és el vostre segment de mercat. No tothom pot ser client vostre. Si teniu un restaurant,
tingueu clar quin és el vostre segment de mercat. És molt difícil tenir un restaurant que agradi a tothom. Hi ha excepcions. Si nosaltres estem en un lloc turístic, a la platja, o al centre d'Andorra la Vella, en un carrer peatonal, hi ha un restaurant com el 120 que per norma agrada a tothom. I molta gent que fica crítiques les posa perquè l'han fet esperar o hi ha hagut un petit fall. I posa un restaurant que es menja superbé. Superbé. Però clar, són excepcions. I després tenim el tema aquest de les crítiques, de les xarxes socials, etc etc, que és un tema que parlaré un altre dia sobre TripAdvisor i les ressenyes de Google, perquè tinc molt a dir, perquè contesto moltíssimes ressenyes cada dia de Google i tinc molt clar cap on hem d'anar amb aquest sector. Bé, moltíssimes gràcies. Avui he fet aquesta petita xerrada sobre segmentació de mercats. Fins a la propera. What the fuck?